escenaris imaginaris, la ràdio és il·lusió. La nostra màgia de cada dia, d'aquesta veu que et captiva i et porta a recórrer el món. Coneixes fets, les hores i el temps, petita història escrita en paraules, crues o tendres que arriben a tots, crues o tendres que arriben a tots. Què passa aquí? Què es diu allà? Amb la conversa o aquella entrevista. Què passa aquí? Què es diu allà? Amb la conversa o aquella entrevista. Per on es cavalques i arribes arreu, fent que t'estimi un món que no et veu. La sintonia que cada dia ens fa aixecar el taló de la gran obra que a primera hora trenca silencis, obre barreres i ens ensenya el món. Coneixes fets, les hores i el temps, petita història escrita en paraules, crues o tendres que arriben a tots, crues o tendres que arriben a tots. Què passa aquí? Què es diu allà? Amb la conversa o aquella entrevista. Què passa aquí? Què es diu allà? Amb la conversa o aquella entrevista. Per on es cavalques i arribes arreu, fent que t'estimi un món que no et veu. Què passa aquí? Què es diu allà? Amb la conversa o aquella entrevista. Què passa aquí? Què es diu allà? Amb la conversa o aquella entrevista. Per on es cavalques i arribes arreu, fent que t'estimi un món que no et veu. La ràdio nostra ens arriba al cor.